Hola, com esteu? Bon dia, bona tarda, bona nit. Benvinguts a la tertúlia que fem cada dia Penedès Televisió i Ràdio Vilafranca. Aquest dimarts 11 d'octubre, avui es constitueix el nou govern, format per Pere Aragonès. En parlarem de tota aquesta escudella que s'ha produït des que Junts va anunciar que sortia del govern, amb en Josep Arasa. Com està, Josep? Íngrid Vilanova, encantat. I Joan Terrada. Com està, senyor? Molt bé. L'última vegada que vam parlar amb vostès tres, senyors i senyors, fa dos dimarts, la cosa estava, dèiem precisament, era quan es tornava, després de vacances, una mica a iniciar la legislatura, i dèiem, què n'espereu? Va ser el dia, o si no va ser el dia, era el dia abans o el dia després que es va produir al Parlament, quan Albert Batet diu, si no respon, potser haurem de fer-li una moció de confiança, i aleshores esclata tot. I us preguntava, què n'espereu? Espereu que passarà alguna cosa? Encara no havia passat, això, a la moció aquesta, i em vau dir, no, al principi no passa res, i tal. Home, Déu-n'hi-do, Déu-n'hi-do el que ha passat. Siguem analítics i reflexius avui, perquè hi ha molts temes, però abans anem a fer un repàs a les portades, que se m'oblidava. Gràcies, Jordi. Comencem per la portada del Punt Avui, sempre amb la mirada local. Irreconciliables. Posa el focus, no, cap comentari. Posa el focus en la crisi de govern. Junts qüestiona la legitimitat del nou govern i Vilagrà, la consellera de Presidència, els compara amb Vox. Déu-n'hi-do. Passem tot seguit a la Vanguardia que posa accent, Sánchez i Feijó es donen l'última oportunitat de pactar la cúpula judicial. Obrim una miqueta el focus, anem cap a l'Estat, al País, que també posa l'accent en la renovació del Consell General del Poder Judicial. Heu vist que totes les portades dediquen les fotografies grans als bombardejos de Rússia sobre la capital d'Ucraïna. Anem, creuem l'Atlàntic i anem a veure, per exemple, què titula avui el The Wall Street Journal, la capçalera que s'edita a Nova York, precisament sobre Rússia, que desencadena destruccions massives. 83 míssils van caure ahir sobre Ucraïna, la meitat van ser abatuts per les defenses ucraïneses, i Joe Biden, que anuncia més ajuda a Ucraïna, sobretot en defensa aèria. Tornem cap a casa. Anem a PAMS. L'estratègia o la tàctica, no sé fins a quin punt és estratègia o és tàctica, de Junts per sortir del govern, l'enteneu? Home, et dic així, és difícil, però en canvi anem a l'origen. Sí, l'origen concrets, Josep? L'origen està en un canvi d'ideologia per banda d'esquerra. Esquerra ha canviat d'objectius, Esquerra ha canviat de tàctiques des de que el senyor Oriol Junqueras surt de la presó. Hi ha qui et diu que sigui això un preu dels indults, o hi ha qui diu, dona altres explicacions. La constatació és un canvi d'ideologia d'Esquerra Republicana. Aleshores, anem a un altre aspecte. Esquerra, en unes eleccions, treu 33 diputats, en 32 junts, etc. Aleshores, 33-32, això és molt important, 33-32, perquè sembla que Junts tenia un parell de conselleries. No, 33-32. En efecte, aleshores, a partir d'aquí s'assignen uns pactes entre els tres partits independentistes, i el senyor Aragonès admet que a mitja legislatura se li farà una moció de confiança per valorar tot el que s'havia fet i tot el camí que s'estava seguint cap a la independència. En aquells moments, el senyor Albert Batet diu, escolti'm, que recordem aquest acord que teníem, parlem-ne d'això, que fa immediatament, dins d'una estratègia que sí que ja sembla que tenia prevista Esquerra, agafa i treu un dels homes forts, que era el vicepresident de Junts. A partir d'aquí, dir que l'estratègia era de Junts, em sembla una miqueta arriscat. L'estratègia i el canvi que s'estava seguint em sembla molt previsible per banda d'Esquerra Republicana. Jo faré un anàlisi molt més barroer. Molt més barroer. Si l'entenem, escolta, fantàstic. Cadascú té l'estil que té. Em sembla que s'entendrà molt. Molt bé. El problema que tenim és que tenim uns partits
que tenen dos motius totalment contradictoris. Un és guanyar eleccions i governar l'autonomia, i l'altre és fer l'independència. Que uns partits tinguin més prioritat per una cosa o una altra, ja no m'hi fico, ja no m'hi fico, perquè com que no em puc ficar dintre del cap d'aquests polítics, tots diuen que volen la independència, tots actuen com si no la volguessin. No, no com si no la volguessin. Com si la seva prioritat fos tenir el poder, que no governar, que no és el mateix, tenir el poder autonòmic. I com que això es contradiu, es creen aquestes escudelles, com dius tu. Jo crec que és com sempre. No hem sigut mai capaços, mai, poble català, d'anar junt defensant un interès majoritari. El som, poble sí. Som incapaços de posar-nos d'acord amb un objectiu. I és històric. I malauradament, hem de repetir el que va dir l'Aznar, diu, no patiu els catalans, si s'esbrellaran ells mil vegades abans. I goites brellats, irreconciliables, que si sou, que se'n veu de Vox, que si tu ets tonto, que tu em vas dir burro, és que tu em vas mirar malament, és que hòstia, tu, hòstia. Perdona, hi ha coses bastant més serioses, és per arribar aquí, dius, ostres. El fet que s'oblidi l'independència, i ho vam veure en el discurs del senyor Aragonès aquest últim, ja no es pronuncia ni la paraula independència, Esquerra Republicana ja no la fa servir, l'autodeterminació ja no es fa servir, fins i tot l'amnistia tampoc, i a més es demana poder fer un altre referèndum. Escolti'm, que ja vam rebre, que ja vam votar l'1 d'octubre. Doncs no, ara volem un altre. És a dir, és irreconciliable les persones, són irreconciliables els partits, o el que no es pot fer és anar enganyant a la gent amb canvis ideològics. Però els que enganyen són persones. No, són uns ens que ens venen allà imposats en persones, sortides de la nostra societat, que tenien uns valors i tenien unes actituds i tenien unes il·lusions que ens les van encomanar i després doncs fan el que fan. Jo no defensaré, no posaré la mà al foc absolutament per ningú. Però, no sé, abans d'amenaçar amb el president amb la moció de censura allà al davant, ho heu parlat bé, heu arribat, ho heu debatut, no ho treballem. No, és que som incapaços de posar-nos d'acord. És que som incapaços. És que és la nostra manera de ser. A dins de Junts. Sí, i tant. A dins de Junts. Fixa't com ha anat a parar Convergència. Era un partit. On és el gent de Convergència? On és? No ho sé. No perquè, aquí, perquè aquí una miqueta, no amb el moviment de Junts, també penses, home, si realment un moviment d'aquest calat, és el que dius tu, teòricament, home, es parla, es calcula bé, i si vas a demanar una moció de confiança al president, saps quines són les conseqüències, és a dir, tota la resta, ara votem, ara fem una votació, ara deleguem a les bases que diguin què hem de fer, això, els dirigents, els líders, teòricament, tot això no era una miqueta sobrer, és a dir, si realment el govern era fraudulent, doncs era fraudulent, marxem del govern, com diu Laura Borràs, doncs marxem del govern, aquí no hi volem estar. No cal fer tot aquest numeret, si es fa aquest numeret potser és perquè dins el partit, realment... Perdona, sí que... Pregunto. Hi ha tota una sèrie de coses aquí. Voldria rebatre una cosa que ha dit el Joan, amb tots els respectes. Has dit que va haver-hi aquesta gent que volien fer l'independència que ens van acomanar. Perdona, nosaltres els vam obligar. Comencem per aquí. És a dir, el poble hi és, la gent hi és, i qui ens ho està malmetent a posteriori són... els polítics. No m'agrada parlar malament dels polítics perquè política és tot. El que hauríem de fer cada un de nosaltres és entendre que nosaltres també fem política i que l'única política no és la institucional. I llavors, amb aquest fil, arribo al que has dit tu. Aquest moviment de demanar a les bases de Junts que decideixi és, de fet, fa gràcia, perquè resulta que Esquerra Republicana era assembleària. Era assembleària. Ha deixat de ser assembleària amb els Junqueras. I ara resulta que els assemblearis són Junts. Sembla que s'hagin canviat les truites, no? No, és que les truites s'han canviat. I llavors què passa? Que aquest assemblearisme és com un pas intermig entre... la política feta només per uns líders que saben molt més que nosaltres. Perdona?
Són gent, tal com has dit, són gent com nosaltres. Nosaltres podem saber exactament igual de bé el que s'ha de fer que uns senyors que estan a despatxos. Ara, quan dius... No, només un petit parèntesi. Estem fent tertúlia a Ràdio Vilafranca i Penedès Televisió. Estem ramblejant des del Penedès mirant el món, mirant Catalunya i el que es passa amb la Íngrid Vilanova, el Joan Terrada i el Josep Arasa. Només un petit apunt abans de donar-te la paraula. Recordem que allò que dius dels papers canviats, el 10 d'octubre, que allà, jo crec que allà s'acaba el tema, perquè el món aquell dia d'estar mirant tot el món, després de l'octubre, el 10 d'octubre, quan el Parlament, el Carles Puigdemont diu declara la independència, però deixa en suspens. Allà el món d'està mirant, totes les agències del món d'està mirant, i diu deixa en suspens, i llavors ja treuen els focus, diu això ha estat una mica un farol. Ho dic així, eh? Però allà els papers estaven canviats, perquè Carles Puigdemont volia convocar eleccions i és precisament el 55 monedes de plata del Rufián, la Marta Rovira pressionant al màxim. És a dir... I el Junqueras era mal de panxa. Són els que obliguen d'alguna manera a fer el pas endavant. Sí. I ara això s'ha canviat. Sí. Representa que Convergència està fent el que feia Esquerra 20 anys enrere i Esquerra fa el que feia Convergència a l'època del Peixó Cova. Em sembla que sigui una mica allò, bueno, anem amb el Peixó Cova, que va estar bé en el seu moment i que per treure coses... I ens mana per primera vegada Esquerra mana, també. Que 32 a 33, la mateixa nit electoral, només per fer memòria, 32 a 33, 32 a 33, i amb el PSC també 33 i més vots. I Junqueras, que aquella mateixa editorial diu per primera vegada després de la Segona República hi haurà un president d'Esquerra, diu, home, estem a 32, i negocia amb la CUP. És a dir, que hi ha tota una història. Aquesta hi volia Josep, arribar. Jo volia fer referència amb el que estava dient ara. L'he dit amb una frase de Rosa de Luxemburg. Rosa de Luxemburg diu, els partits poden matar el moviment. I, en efecte, és el que d'alguna manera està passant en el nostre país. Segona qüestió. Quan es posa sobre la taula la moció de confiança, no és precisament Junts qui la posa en primer lloc, ja és la CUP, que també és un dels firmants, és un dels membres d'aquest acord de confiança que li proposa l'Aragonès. Escolti'm, és el moment ara d'agafar i tirar endavant l'acord de confiança que vostè volia i que vostè va dir que faria a mitja legislatura. Estem a mitja legislatura, era el moment, és el moment d'agafar i fer un balanç de tota aquesta situació. En aquests moments sí que es poden agafar i mirar enrere i dir tothom s'ha equivocat, és cert, però atenció, mirem-ho en totes les seves dimensions, mirem i analitzem cada una de les qüestions i a més, tot i analitzant-ho, ja probablement no ens serveix de res. El que ens interessa és superar el zucac aquest nou en el que estem. Jo no li veig... No li veig Sí, i ara què? Exacte, jo no li veig... Què? No li veig sortir de les eleccions. Podem seguir així. Està bé, he fet una sortida que es veia venir, intel·ligent. Diu, bueno, que faré un de cada, així es content d'uns socialistes que m'aprovaran els pressupostos, perquè n'he posat un, ha intentat repartir una miqueta per acabar la legislatura. Exacte. Amb una minoria, amb 33 diputats. Hòstia. I el suport subterrani del Partit Socialista. El país s'ha de governar. I el suport, pensa que a Madrid no han demanat absolutament res amb la disbauxa que hi ha, i s'han aprovat els pressupostos d'Esquerra cada una de les vegades sense treure'n res per Catalunya. Sí. I que fins i tot el president Aragonès parla de que s'ha d'augmentar la despesa social i ja no reclamen ni els 20.000 milions de dèficit fiscal que tenim. Sí. Vull dir, això és una... Aquí la guerra és entre Junts i Esquerra, perquè surt Junqueras dient, escolta, no, el PSC no volem, que no volem el suport del PSC, és Junts qui ens ha d'aprovar els pressupostos, perquè són els pressupostos fets pel senyor Giró. O sigui, són entre ells. Això és un joc de poder. Però, Josep, estem per jugar. És que ja, al final ja dius, estem per jugar. És una tornada a l'autonomisme. Total. Llavors, dir que hi havia 65 diputats independentistes és un absurd. És a dir, no era veritat. No era veritat. Hi havia 33 d'un partit, 32 d'un altre, i els dos volien el poder autonòmic. Punt. I aquí estem.
que on hem d'anar a parar ara? Sí, ara quin és el futur? Tornar al carrer. Hem de tornar a fer moviment. A fer moviment. I hem de tornar a ser al carrer que obligui els partits o a marxar o a fer el que vol al carrer. És el que ens va passar. President, posi les urnes. Exacte. President, posi les urnes, i el president Mas va posar les urnes. Per tant, va ser el carrer. I no volia ell, eh? No, es va veure obligat pel carrer. Evidentment que no. I en canvi, doncs, va veure que la situació del poble li estava demanant que les has de posar, i va posar les urnes, i hauríem de tornar una altra vegada amb aquesta situació totalment pacífica de sortir, de reclamar el que nosaltres creiem, i si ja no ens convenen els que tenim al davant, doncs s'han de canviar. I si s'ha de crear una estructura nova que sigui un camí diferent, doncs estudiem-lo i obrim-lo, perquè tenim tot el dret d'obrir. Però al mateix temps, exacte, siguem reals, però al mateix temps s'ha de governar. S'ha de governar i s'han d'aprovar els pressupostos perquè la gent dirà, escolta'm, tu, o sigui, la independència demà no hi serà, això és evident. I una independència sense que l'estat espanyol hi estigui d'acord, tampoc hi serà. També siguem clars. Però és que la degradació dels partits, especialment d'esquerra, i degradació, repeteixo, ideològica, amb una direcció que és la d'independència, arriba a l'extrem que ja el Rufián mateix ha dit que aquest any no posaran línies vermelles en el pressupost espanyol. Un pressupost que passa de l'1% per defensa al 2% per defensa, en un moment en què realment hi ha greus problemes, hi ha inclús de subsistència. I tot això, vulguis o no, ens afectarà també a les municipals. Aquest és un altre tema que volia tocar. Estem fent tertúlia a Penedès Televisió i Ràdio Vilafranca amb l'Ingrid Vilanova, el Josep Arasa i el Joan Terrada parlant del que està succeint en aquest país amb aquesta crisi de govern, Pere Aragonès que ha nomenat un nou govern, Junts. També ho volia plantejar-ho, Junts se separarà? Perquè les posicions són, dintre de Junts, absolutament divergents. El gent convergent, on és? Són temes que anem parlant. Però, per exemple, tu has tret com pot afectar aquesta crisi a les properes municipals, on hi ha molts pactes de govern a molts ajuntaments que quedaran condicionats, no quedaran condicionats. Fins a quin punt? Fins a quin punt? Jo sóc un alcalde d'una ciutat que m'entenc perfectament amb un altre equip de govern, perquè és el territori, perquè som qui conec, perquè ens veiem, sabem qui som, i és del partit X. A mi m'ha de dir la senyora Borràs o el senyor Junqueras amb qui haig de pactar? A mi m'ha de dir la senyora Borràs pels seus interessos? Aquest és un tema important. La situació és la següent. I vaig a parar a un dels grans cicles de conferències que ha tingut el Penedès darrerament. S'ha celebrat el Repensem-nos, on han tingut grans figures del pensament i les polítiques parlant amb nosaltres. Aleshores, un d'ells era en Joan Puig. Joan Puig és militant d'Esquerra, diputat d'Esquerra al Parlament Espanyol, ha tingut diferents càrrecs i és el director del diari digital República. Ell deia que Esquerra ha perdut 1.000 militants i, a més, 1.000 més han deixat de pagar. És a dir, això, vulguis o no, afectarà en els pobles, no tant per la decisió i el canvi d'ideologia del propi partit, sinó perquè tota aquesta colla de militants han deixat d'estar ja condicionats per unes consignes de partit. Això és la primera, però en podríem treure més conclusions. Jo crec que sortirà una nova, sortirà un president posi les urnes, sortirà el que diu l'Ingrid, que hem de fer un moviment de base, de carrer, de ciutadans, que és el que nosaltres volem. I a partir d'aquí, doncs, els que manen hauran de seguir el criteri del que diu la gent. D'això se'n diu democràcia. A nivell municipal, Joan, estàvem parlant ara. Doncs estem al capdavall amb el mateix. Ara hi ha un desencís a la societat, que es nota, que el tastem cada dia. I aquest desencís es notarà amb una participació més baixa, amb un que és més igual, i això no ens aporta absolutament res. És que hem de ser capaços de poder... Deixa'm fer només un petit incís. Aquest cap de setmana, el Penedès, hem tingut una força de collons. Ha sigut espectacular. La Fira Medieval de Sant Martí, l'ESA amb el Vinòdium, el Tasta a la Granada, presentem els binaris a Vilafranca, el Cava Tasta amb una nova ubicació, em deixo un parell més encara. Genial, eh? Hosti, tenim una capacitat,
ho hem de fer el mateix cap de setmana? No, no, no. Amb els visitants que tenim, que són els que són, no els podem repartir en dues o tres setmanes? No ens posem d'acord. Amb 40 quilòmetres quadrats que som, no es podem posar d'acord en fer-ho, sisplau. Una mica descol·locat, però... En fer-ho en 3 setmanes. I així aprofitem aquesta gent de Barcelona que venen, que... Hòstia, no vingueu tots. Ho hem de fer tot amb aquesta vitalitat que tenim. Que ho fem bé, companys, genial. Enhorabona, Sant Sadurní, el Cabatàs, la nova ubicació. Hòstia, però no ho fem tot el mateix dia. No, posem-se d'acord, posem-se d'acord. Espectacular, Cabatàs. Ho hem de fer. Torna'm a centrar la pilota. Municipals? Joan, exacte. Municipals. Ingrid, torna'm a centrar la pilota. A nivell de Catalunya en general, les municipals fa temps, és a dir, les municipals ja havien entrat en aquesta dinàmica que eclosiona ara el Parlament. Recordo que parlant amb un alcalde d'un poble, em va dir, quan li vaig preguntar com és que pactes amb aquests que no són independentistes, quan tens uns regidors que sí ho són, com és que no pactes amb els que ho són? I la contestació va ser, és que amb aquest m'hi avinc i a més estem d'acord amb moltes coses. Clar. I em fa fàcil la feina. Llavors, clar, si el plantejament és aquest, que bàsicament és el que ens trobem ara al Parlament, o sigui, tot reflecteix el mateix. I ara mateix és el que tindrem. Els municipis, tota la política serà totalment aliena a qualsevol consideració independentista. I això és el que hem de revertir al carrer. Ja a les municipals, al carrer, els hi hem de dir que no ens creiem que podem prosperar sense la independència i o tiren per la independència o nosaltres anirem sense comptar amb ells i els hi passarem per sobre. Ja, si abans parlàvem de l'abstenció que pot i la desobediència que pot comportar aquesta pèrdua de militants per banda d'algun partit, hi haurà molta gent que deixarà d'anar a votar. I en segon lloc, hi haurà un altre fenomen, que és el que ja s'estan trobant ara moltes llistes, que moltes llistes no troben candidats per anar per presentar-se. Això és tots els partits, eh? Tots. És tal, la degradació... Costa moltíssim trobar algú que es vulgui presentar. La degradació de la política arribada a l'extrem. Torno amb la frase de la Rosa Luxemburg, que la política pot agafar i trencar el moviment. Aleshores, en aquests moments, la política s'ha degradat fins a l'extrem de que seran segones figures reciclats del PSC, que en aquests moments els tenim de consellers, un Campuzano que el posem en allà quan ha dit repetidament que a la independència li importa un rave, etc. Vull dir, aleshores, això mateix ens passarà més a la vora. Sí que és cert que a nivell municipal les necessitats del poble són molt diferents de les necessitats de la nació, són molt diferents. I els acords poden ser puntuals i poden ser de diferents àmbits polítics i de visió política, podria ser a nivell local. El que passa és que el desencís general es trasllada a la ciutadania i això es traslladarà al carrer. I com bé dieu, costa molt. Tots els partits tenen moltes dificultats per trobar gent que vagin a les llistes, perquè la resposta de la majoria de la gent és: ostres, no, tu no puc, tinc feina, no ve de gust. No hem creat un ambient agradable per dir, va, hòstia, sí, va, posem-s'hi, tu anem a les llistes. Que treballarem pel nostre poble i vinga, farem coses per la nostra vila, per la nostra ciutat. Va, engresquem-se, anem-hi. Més aviat hi ha un pessimisme. Això és gravíssim, perquè al final les llistes hi acaben anant doncs, no els millors, no els que tries, no les primeres opcions, sinó que l'últim que passa per allà. No, home, tampoc és això, eh? Déu-n'hi-do. Però costa. I després, aquestes persones són les que han de prendre decisions sobre sanitat, sobre mobilitat, sobre etcètera, etcètera, etcètera. I dius, home, aquest tio quins coneixements té per venir-me a dir a nosaltres com hem de fer les coses si no sap ni fer l'home un canuto, parlant o sigui, una miqueta grullerament o col·loquialment. O serveis socials, perquè no oblidem que ara se'ns ve a sobre una crisi immensa que generarà una quantitat de necessitats que hauran de ser solucionades pels propis ajuntaments.
I llavors el partit, el partit que tenim al govern, que se suposa que és d'esquerres, col·loca a serveis socials una persona del món convergent que porten anys i panys criticant les polítiques de dretes, de convergència, en tema de serveis socials. És que no és que el problema ens vingui a les municipals, és que ja el tenim, és que ja el tenim al govern. Jo penso que les persones, siguin del color que sigui, poden desenvolupar càrrecs molt bons a tot arreu. No, perquè sigui d'un partit o d'un altre, ho farà més bé en un lloc o en un altre. Penso que les persones són vàlides, poden desenvolupar perfectíssimament les seves tasques. Jo no vull ser tan alarmista amb que ens ve aquesta crisi, perquè sortim al carrer d'una vegada i deixem de que els de sempre se segueixin forrant com es forren, que és inadmissible el que està passant a tota Europa. Revolucionem Europa d'una punyetera vegada i traiem el dia, ens hem vengut de parem el 100% de la Xina, de Rússia i d'Estats Units. Som una merdeta a Europa, de la Unió Europea, que ens pensàvem que era, que ens venien, que era. Som una merdeta que depenem absolutament de tota la resta del món, menys de nosaltres. I no, ara millor la crisi, prepareu-vos, perquè ara, dius, prou, que aquí quina crisi vindrà. Perquè ho estem permetent 12, nosaltres. 12% d'atur. Perquè ho estem permetent. 12% d'atur. Com pot ser? Que no ens traiem de sobre, que ja l'arrosseguem del 2008, ja l'arrosseguem. I la vam permetre. I crisi... no la vam acabar de superar. I que la crisi no ve ni del Covid ni de la guerra d'Ucraïna. No, però ho han agreujat molt. Sí, però és que resulta que els polítics... Perquè la guerra... La Covid ha tapat moltes actuacions i gestions també nefastes, això és evident. I la guerra també. Però és evident que ho ha agrujat moltíssim. Allò que dius d'aquesta guerra és que és una guerra que no s'havia produït mai de la vida. O sigui, sí. Amb un mica de focus històric diran com aquesta gent no van ser capaços de dir que això no pot ser, aquesta guerra ara no toca, punt. Però és la gran crisi de la democràcia, aquesta guerra. És l'expressió màxima de la crisi de la democràcia, fins a l'extrem de que s'han incrementat els beneficis a les empreses elèctriques o energètiques i, en canvi, ha augmentat el nombre de persones amb necessitats socials. Europa no ha agafat i ha creat una taula de diàleg, una taula de negociació immediatament, que ha fet, ha tallat els mitjans de comunicació que podien donar una visió diferent a la que podia imposar Europa. I això és una falta... I els estats es veuen incapaços de controlar les energètiques. És a dir, no som capaços de dir el que s'ha de fer. Què és? Les energètiques no podeu fer tant benefici, punt. I això és el que s'hauria de fer. Però això seria... Però la Unió Europea, això seria no hi anticapitalista. És que Europa és anticonstitucional fer això. És anticonstitucional parar el capitalisme. I així en seguim. No, això no és capitalisme. Lo de les elèctriques no és capitalisme. Això és una barbària que se'ns menja absolutament a tots i que ho seguim permetent. És capitalisme radical. Quan el nostre, de la Unió Europea, estàndard, el senyor Borrell, ja diu... Sí, és breu, ja em diuen que hem de tallar. Ara tallem. Hem de portar amb els talibans perquè han guanyat la guerra. El Putin diu, hòstia, amb aquesta gent, guaita tu, ara em quedo el Donbass. Ja em vaig quedar fa uns anys a Ucrania i vau callar, ara em quedo el Donbass. Uns quants morts, lamentable, però es quedarà el Donbass, igual que es va, perdó, Ucrania, Crimea. Es va quedar a Crimea, ara es quedarà el Donbass i seguirem fent. Per què? Perquè som incapaços els europeus de defensar-nos de fer política. Ingrid, fantàstica. Josep Arasa, estàs en forma. Nosaltres tornem, no demà, demà us tornem a recordar que amb aquesta festa la tertúlia de Castellera, postconcurs, que va ser molt xula. I a més estrenarem el documental Pla Barenys. No us el perdeu. Documental Pla Barenys, la Vilafranca que hauria pogut ser. Això serà demà, que és festa. I nosaltres tornem dijous amb doble tertúlia, la tertúlia d'actualitat i després tertúlia Champions. Que la Ingrid, que és futbolera, em diu, demà què farem? De quin equip ets tu? Jo sóc de l'equip antifutbol. Pensava que dius del Tottenham Hotspur o de l'Arsenal, com que ets anglesa. Fins demà, adéu, vagi bé.